Les dues classes de quart hem estat treballant els animals vertebrats. Vam elaborar un projecte, vam fer una exposició al vestíbul de l'escola. Així, el divendres passat van venir les famílies a visitar-nos. Estàvem molt nerviosos i nervioses. Va ser una experiència genial. La seva família és mamífers, el grup seu era de vertebrats. Quina mida té el conill? Més o menys 17 centímetres. I saps quant pesa? Sí, 1 quilogram. 1 quilo. I on viu? On el podem trobar? A Amèrica del Sud. A Amèrica del Sud. Es va tenir a casa. Ja tenim gana de ser la propera. Ens veiem aviat. Adeu!